Diguéssim que hi ha un paraigües, que és el tema del conflicte bèl·lic de Síria, i llavors faig autoficció d'experiències personals que he tingut amb el tema identitari. El meu pare és àrab, la meva mare és espanyola, però jo soc català. Llavors, durant molt de temps he tingut certs conflictes i llavors els poso en evidència del públic. Crec que a la vida de l'artista moltes vegades ens centrem en l'entrenament, i sobretot l'artista de circ, en l'entrenament, en la part física, en les acrobàcies, però hi ha tota una part a nivell dramatúrgic o a nivell d'escriptura que s'investiga menys, que tot i així cada cop s'està investigant més, i jo tenia ganes de descobrir-me a mi com a artista dintre del meu univers. Ara mateix estic molt nerviós, perquè tot i ser un assaig obert, doncs, em poso nerviós perquè hi ha dues parts que són totalment noves, però tinc ganes de fer-ho, de compartir-ho, perquè per mi és una peça que és tan personal que tinc ganes de simplement compartir-ho amb els altres.